Estimats amics i amigues de la Fundació Catalunya Europa, el passat 22 de juny de 2022, la Comissió Europea llançava la convocatòria pública del programa Construir Europa amb les autoritats locals. En la seva denominació i sigles en anglès, BELC, Building Europe with Local Councillors. És una proposta de projecte pilot que va ser aprovada per la Comissió i que té, llançada per mi des del Parlament Europeu, i que té com a objectiu reforçar la visibilitat de les polítiques europees i la coneixença de la Unió Europea i la presència també de les institucions en tots els municipis. Gràcies a aquesta iniciativa, BELC, Construir Europa amb les autoritats locals, un representant del consistori, un regidor o el mateix alcalde adscrit a aquest programa es converteix en ambaixador de la Unió Europea en el seu ajuntament, en el seu poble o ciutat, comunicant amb el territori, amb els ciutadans i amb els mitjans de comunicació locals les polítiques i iniciatives de la Unió Europea, així com accedir a mitjans i eines per augmentar el coneixement sobre les polítiques i assumptes de la Unió Europea que afectin a l'àmbit local. El projecte BELC facilita la col·laboració entre els representants polítics implicats, permetent-los compartir informació sobre qüestions de la Unió que afecten a les seves circumscripcions. No sols els faculta per a comprometre's amb les seves comunitats, sinó que també fomenta els debats sobre els temes de la Unió Europea i el futur d'Europa. En última instància, el projecte pretén contribuir al desenvolupament d'una veritable esfera pública europea. L'involucració en BELC dels nostres responsables locals és essencial per aportar Europa al nivell més proper del ciutadà, que és el local, més enllà de Brussel·les, i especialment per mantenir el diàleg amb la ciutadania, ara que ens apropem a moments tan transcendentals com la reforma dels tractats o les eleccions europees de juny de 2024. Algunes dades de la xarxa BELC per a la vostra informació. Ara mateix, la xarxa BELC compta amb 814 membres en tota Europa, té presència en 26 països que representen a més de 100 regions de la Unió Europea. Vol dir més d'un terç de les regions europees. Itàlia continua sent el país amb més sol·licituds, amb 191, seguida de Romania, 145, i Espanya, 121. A finals de setembre del 2023 s'han registrat 966 sol·licituds. Gairebé 9 de cada 10 membres, el 86%, representen entitats locals de menys de 100.000 habitants. I 4 de cada 10, és a dir, el 40%, representen entitats de menys de 10.000 habitants. Vol dir que estem aplegant també i sobretot els ajuntaments més menuts. Països amb més membres en termes absoluts són encara una vegada Itàlia 191, Romània 145 i Espanya 121. El segueix Portugal amb 82. L'equilibri de gènere, segons les dades de març de 2023 de la xarxa, reflecteix en gran mesura la realitat sobre el terreny entre els regidors electes, amb un 67% d'homes i un 33% de dones entre els membres. Com a referència, el 31% dels regidors de tota Europa són dones. També algunes dades sobre l'implementació de BELC en Espanya. Ja he dit que comptem amb 121 membres de la red BELC. 52 són de la Comunitat Valenciana, que és la més nombrosa. I això inclou també
les diputacions provincials d'Alacant i Castelló, a més de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Seguides d'Andalusia, amb 19 membres, i de Catalunya, amb 14, que n'ocupa el tercer lloc. I podríem dir que podrien tindre molts més ajuntaments de Catalunya. Amb el projecte BELC podem unir forces i fomentar converses a nivell de base. No sols fent així amplifiquem les veus de les nostres comunitats, sinó que contribuïm activament a la construcció europea dels ajuntaments i a la creació d'una ciutadania europea més compromesa. En definitiva, el que estem buscant amb la xarxa BELC és ajudar a crear ciutats i pobles europeus. Vol dir que puguen participar plenament del projecte europeu en 3 vessants fonamentals. El vessant de la participació i la influència, el vessant del recolzament financer i el vessant de la construcció de valors europeus. Us desitjo una agradable i fructífera continuació del debat. Moltes gràcies per la invitació a participar.